Deia abans que estàvem en un any de campanya electoral permanent, cita municipal, cita autonòmica, cita també amb les eleccions generals, segurament abans que acabi l'any. Parlàvem de la corrupció, però segurament no serà l'únic factor que pot afectar aquesta campanya. I m'ha vingut al cap a tall d'aquesta polèmica que hi ha amb el documental Ciutat Morta. Estem pendents de poder parlar d'aquí res amb els seus dos directors, Chapo Ortega i Xavier Artigas. Ahir ells eren en una roda de premsa, també amb alguns dels condemnats, també amb advocats, amb representants d'Amnistia Internacional, per explicar, per reivindicar, per continuar insistint en que hi ha motius per poder reobrir judicialment aquest cas i, sobretot, l'atenció està posada en un possible testimoni que sembla que tenen enregistrat, que es va posar en contacte amb ells mentre feien aquest treball, que sabria qui va provocar les gravíssimes lesions que van deixar primer en coma i finalment tetraplègic al guàrdia urbà de Barcelona. I ho deia perquè el fet que això sorgeixi en un any també d'electoral i d'eleccions a l'Ajuntament de Barcelona pot d'alguna manera també condicionar l'actuació fins i tot política al voltant d'aquest cas, no? I potser una de les primeres reaccions és que, en fi, gairebé tots els partits polítics s'han posat a favor de que si hi ha motius es reobri el cas. Avui el Parlament sembla que tenia previst també mirar de fer una declaració institucional sobre aquesta qüestió. És a dir, que el fet d'estar en campanya electoral ens mantindrà tots molt en alerta en molts temes diferents. En aquest cas hi veieu alguna afectació que pugui jugar a favor en aquest sentit? Entenem que els interessos dels qui estan fent aquesta campanya perquè reobri el cas. Voldria pensar que no, no? En aquest cas, voldríem pensar que les forces polítiques actuen independentment de la pressió de la campanya electoral, però evidentment també influeix perquè al final és aquest peix que es menja la cua, no? És a dir, si no valides la teva posició a través d'uns comicis, doncs no entres en l'escenari de decisions. Però jo crec que, clar, és un cas que l'arrosseguem des del 2006, no? I, per tant, el fet que ara reaparegui no ve condicionat pel calendari electoral, sinó, en aquest cas, per l'emissió, finalment, a través d'una plataforma massiva, com és aquesta casa, perquè el documental també es coneixia, s'havia projectat amb una projecció reduïda, un cinema a la ciutat, evidentment, a través de les xarxes socials hi podies tenir accés, etcètera. Però el debat agafa una dimensió, evidentment, jo crec que per el fet que s'hagi pogut veure en el Canal 33 i pel fet que, a l'hora de la veritat, els elements de censura sempre generen un gran interès. I el fet que un jutge al final digui, escolti, doncs aquesta part no es pot veure, jo crec que encara realimenta més. Independentment que és una peça interessant, independentment que com a documental de tesi, és una peça interessant, no és un documental elaborat, si després parlàvem amb els directors, no és un documental amb els codis periodístics clàssics, escolti, sobre el contrast, sinó és un documental de tesi. Jo tinc una tesi, crec que va passar això, i ho demostro amb un element que tu posaràs sobre la taula, que jo crec que és el veritablement innovador, i al qual hi afegeixo un interès sobrevingut, que és que finalment sembla que existeix un testimoni que, i aquesta és la gran paradoxa, no apareix en el documental. Existeix però no apareix, que canviaria el relat dels fets. Jo crec que és el munt de contradiccions sobre el que estem en aquests moments per veure per què Ciutat Morta ara és aquest element de debat públic. Doncs, Rafael, i abans d'escoltar-vos a la resta, com que tenim l'oportunitat de traslladar-li la pregunta que t'acabes de fer tu en veu alta als dos directors, Chapo Ortega i Xavier Artigas, que tenen l'amabilitat d'atendre'ns aquest matí, aquí ja saludem, bon dia i bona hora, gràcies. Bon dia. Hola, bon dia. Per què es va descartar a Chapo Ortega o Xavier Artigas? Vaja, aquest soroll que jo estic sentint, només el sento jo, el senten els espectadors, disculpeu, Podria ser que tinguéssiu el mòbil... Qui té un mòbil encès? Tant el Chapo com el Xavier, com aquí a la taula. Si algú té un mòbil encès, l'hauria d'apagar, perquè això, si no, els espectadors no el serà... Sí? Podem? Podeu apagar els mòbils? Chapo Ortega, Xavier Artigas, hola? Hola. Heu apagat els mòbils? Hola. Els tenim apagats, sí. Els tenim apagats. Intentem-ho. El Rafael Ribot es feia ara una pregunta en veu alta, que la vau contestar a la roda de premsa d'ahir, però que, en fi, pels espectadors que no ho poguessin veure. Vau explicar que havíeu tingut accés i que, de fet, ho teníeu enregistrat. Jo no m'agradaria posar-me com la senyora Rottenmeier, però algú té un mòbil obert a prop. No?
Intentem-ho? Tornem-hi. Per què aquest testimoni que coneixeria la persona que hauria estat l'autora material del llançament que li hauria provocat les lesions irreversibles al guàrdia urbà, vau decidir a Chapo Ortega, Xavier Artigas, no incloure'l al documental? Sí, en una primera versió del documental aquest testimoni hi era. A les primeres presentacions que vam fer es podia veure una persona que estava encaputxada, tenia la veu distorsionada i que explicava això que hi ha una persona que ell coneix i havia reconegut el llançament del test. Finalment es va optar per descartar aquest testimoni perquè consideràvem que no tenia valor periodístic una persona que no donava la cara. Disculpeu, però és que es fa molt difícil pels espectadors seguir la conversa i el que volem, òbviament, és que ens puguem entendre. Mirem d'esbrinar exactament d'on surt aquesta interferència i ens hi posem de seguida. No marxeu, si us plau, i mirem d'arreglar-ho. La pregunta se la feia el Rafael de Ribot en veu alta. N'hi ha d'altres que també els hi voldrem traslladar, com per exemple el fet que hi hagi investigacions no judicials, però sí des de l'àmbit més civil. L'Ajuntament ha dit que revisaria el cas, el mateix síndic de Greuges d'ofici ha dit que també s'ho vol mirar. D'alguna manera també pot ajudar als qui volen, en fi, demanar la reobertura d'aquest cas? Sí, jo no soc jurista, per tant no sé què és el que es necessita, sobretot el que diuen els qui en saben és que el que cal és una nova prova, a part d'això, però en qualsevol cas el que està sobre la taula és un cas, són uns fets que van molt més enllà a part d'aquestes noves proves necessàries, perquè el que implica són molts altres delictes i molts altres errors judicials i moltes altres injustícies, al final, que és el que queda retratat en aquest documental, perquè al final és un cas d'abús de poder. Hi ha un cas de maltractaments, per molt que es consideri que ara ja no es pot tornar a reobrir el cas per aquests fets. Jo crec que el que posa sobre la taula, i és el sentiment que tinc jo quan veig el documental, és això, és aquest sentiment que estàs presenciant una injustícia rere l'altra. Si això és suficient o no per reobrir el cas, no soc jurista, però que en qualsevol cas això està dins del debat. Sí, parlava el Rafael de la pressió electoral. Jo crec que el que hi ha sobretot és pressió ciutadana, que fins i tot si no volen els partits polítics barrejar les coses en una campanya electoral, hi ha una pressió ciutadana, que és el que hi ha avui, que no hi havia el 2006 o el que hi ha hagut en els últims anys, que també representa que és un canvi social el que de cop i volta fa que tot això es mogui i surti amb la força que ha reaparegut aquesta setmana, que això és indefugible. Només és amb una nova prova, Juanjo, concloent, que es podria reobrir judicialment. Els fets que narra el documental són d'una gravetat tal que la veritat sigui dita, encara que s'ha dit, sigui una visió de part, justifiquen el que no ho dic jo, ho vaig sentir a dir amb un jurista, un exdegà del Col·legi d'Advocats de Barcelona, l'Alonso Cuevillas, que deia que, evidentment, les sentències no es poden revisar com tals sentències, però sí hi ha la possibilitat de revisar el material probatori. Em va semblar entendre. I va dir que la impossibilitat de fer-ho no és tant per la norma, això és important, sinó per la interpretació que es fa de la norma. La qual cosa vol dir que, tenint en compte la gravetat dels fets que exposa el documental i tenint en compte aquesta possibilitat de revisar el material probatori que, segons l'advocat Alonso Cuevillas, era possible, això es tindria que fer i tindria que donar lloc, abans o després, a una revisió del judici. Mireu, ara, fins aquí, el que és estrictament de lleis, que ja dic, jo no hi entenc, no soc penalista ni soc processalista, però la font que cito jo crec que és una font fiable. Però és que voldria fer una altra consideració. Nosaltres se'ns omple molt la boca dient que l'Estat té el monopoli de la violència en una societat democràtica ben constituïda. Bueno, d'acord, però això significa que qui té el monopoli de la violència té que tenir un control absolutament exquisit de l'exercici d'aquesta violència. I quan hi ha la possibilitat que s'hagi aplicat amb error i el que és més greu, amb injustícia, s'ha d'acabar amb una conclusió i acabo, que la justícia que no té capacitat per revisar-se a si mateixa no és justícia. Sara i Vicent, sobre aquesta qüestió. Sí, jo coincideixo molt amb el que comentava la Carme i també el Juanjo. A veure, hi ha la primera reacció que inevitablement és la personal, quan veus el documental, i aquí no faig ruptura epistemològica, diguéssim, no em puc distanciar, que és veure un documental i la sensació d'una barreja, una paradoxa entre por i indignació que et produeix perquè vas veient que hi ha una injustícia darrere l'altra i sobretot un abús de poder amb un pretès monopoli de la violència
violència, com deia el Juanjo. Llavors, aquesta és com la primera reacció. Després t'intentes distanciar per poder analitzar una mica, però és que immediatament t'apareixen els drames humans. El drama tant del policia i de la família del policia com de les 5 persones condemnades, la mort de la pàtria, és a dir, hi ha molts drames humans amb una cosa que sembla, per totes que es podia haver evitat. I per tant, això el que en tercer lloc et porta és a reclamar que es revisi, que s'obri i que es faci justícia. Jo penso que aquí dos apunts interessants és, en aquest context, valorar, com també feia la Carme, el pes i la importància que hi té la pressió ciutadana. Jo crec que és un bon indicador de com estem en un canvi d'època, que les coses estan canviant. El 2006 era impensable que passés això que ha passat d'ençà del dissabte al vespre fins ara, i per tant aquí hi ha un canvi en què s'estan movent moltes coses. Des de la pròpia ciutadania es pot impulsar canvis, es pot impulsar que les coses es revisin, es reobrin, i per tant això és molt positiu com a societat, perquè quan les coses no funcionen s'han de poder revisar. Jo penso que això és molt interessant i és un bon indicador que també ens dona moltes pistes cap on poden anar els propers comicis electorals en molts sentits. I després, com potser una reflexió més d'alarma, a mi no m'ha deixat de sorprendre des de dissabte com un silenci mediàtic d'aquells de manual ha passat a tenir el ressò mediàtic que ha tingut, i al final et preguntes si serà possible que aquest ressò mediàtic es canalitzi per on ha de canalitzar i no esdevingui un xivarri mediàtic. Com a vegades, des del dissabte fins a avui, jo he pogut seguir o en algunes tertúlies o en alguns comentaris o algunes declaracions, i aquí podríem barrejar-hi tot el tema de si hi ha oportunisme polític o no i les lectures que es fan en aquest sentit. Jo crec que aquí, com a societat, també ens hem de posar obligatòriament la feina que això no esdevingui un xivarri mediàtic i que tot es canalitzi cap on ha d'anar. Vicenç. Jo tinc la sensació que entorn de tots els temes del dia, des del Bárcenas fins al Ciutat Morta, hi ha un paisatge que és la coexistència en un moment, en tota societat, de, per dir-ho així, tres corrents, tres coses que passen al mateix temps. Una seria el món de les emocions i el món, per dir-ho així, dels estats d'ànim col·lectius, un altre el món de la política i un altre el món judicial. I llavors tenim la tendència i fins i tot a vegades la voluntat que aquestes tres coses es relacionen unes amb les altres, que allò que passa en l'àmbit dels estats d'ànims es reflecteixi en lo judicial, que lo judicial es reflecteixi en lo polític. Però són tres coses que tenen tres regles del joc diferents. I un és el món, sobretot, dels mitjans de comunicació, un altre és el món de la política de les institucions i un altre és el món dels jutjats. Tenen lògiques diferents i a vegades també penses que és bo que les tinguin diferents, perquè quan veus els mitjans jutjar, o els jutges fent política, o els polítics jutjar, o els polítics fent de periodista, l'has liada. Per tant, que hi hagi tres blocs em sembla raonable. Com es relacionaran entre ells és absolutament imprevisible, perquè són tres dinàmiques i no sempre passen. I no sempre el que es cou en el malestar social després té una expressió política, ni al revés. Per tant, jo crec que el tema Ciutat Morta s'ha situat d'una manera impactant i exemplar en aquest terreny, en el terreny de les emocions, en el terreny dels estats d'ànim col·lectius. No tinc la convicció que les regles del joc de les altres dues en quedin modificades. Deia el Juanjo que pot ser que hi hagi una via perquè això tingui una influència judicial. No és obvi, és possible, però no és obvi. Tornem a la productora, la seva productora des d'on ens entenien, el Chapo Ortega i el Xavier Artigas. Sembla que hem solucionat. Hola, bon dia, provem-ho. Provando, que deia aquell. Hola, bon dia. Sembla que podem ja parlar i sobretot que els espectadors ens entenguin. Demanem disculpes, òbviament, als espectadors. Això ens ha servit una mica per escoltar també qui ens acompanya a la taula i segurament per mirar d'enriquir aquesta conversa. Comencem on érem, si us sembla. El motiu pel qual vosaltres decidiu, tot i tenir enregistrat un testimoni que diu que coneix qui va ser l'autor material de les lesions al guàrdia urbà, decidiu treure'l, com a mínim, de la versió que es va veure el dissabte pel Canal 33. Per què? Sí, com deia abans, aquest testimoni va quedar descartat molt a l'inici. Una de les primeres projeccions que vam fer apareixia. De seguida ens en vam donar compte de dues coses.
La primera era que no tenia valor periodístic una persona que sortia encaputxada i amb la veu distorsionada, és a dir, nosaltres sabem que és una persona real, però podia ser qualsevol de nosaltres. Per altra banda, també trobàvem que desviava molt l'atenció, que és precisament el que està passant ara. És a dir, el cas del 4F no s'ha de reobrir perquè aparegui un nou testimoni. El cas del 4F el que s'ha de fer és respectar la presumpció d'innocència d'unes persones que van ser acusades només perquè uns policies van donar fals testimoni. Aquesta és la tesi. A partir d'aquí, totes les proves que puguem trobar exculpen a les persones que van acabar a la presó. Aleshores, simplement és reobrir el cas perquè revisi el testimoni d'aquests policies que, recordem-ho, ara estan a la presó complint condemna per tortures i fals testimoni en un altre cas. És simplement respectar la presumpció d'innocència d'unes persones que no van fer absolutament res. No cal aportar proves noves. Però, de tota manera, fem la pregunta a la inversa. Us pregunto si ho veieu incompatible. És a dir, en tot cas, si apareix una nova prova, també cal obrir o reobrir, segons vosaltres, aquest cas. Sí, bueno, el testimonio evidentemente sería importante, ¿no? Y también por hacer justicia con el policía, con el guardia urbano herido, ¿no? Porque el guardia urbano también ha sido víctima por partida doble, ¿no? O sea, la primera por el estado en el que se encuentra y la segunda porque realmente no se ha hecho justicia, o sea, no se ha encontrado a la persona que lanzó esa maceta. Pero de todas formas son como dos partes diferentes, ¿no? O sea, creemos que nada justifica lo que sucedió después de que el policía estuviese herido en el suelo, ¿no? O sea, no se puede justificar las torturas y las mentiras que se sucedieron después. Vosaltres ahir vau explicar que la Fiscalia tenia coneixement d'aquest testimoni. Fins a quin punt té coneixement i com el té? Els hi vau fer arribar a vosaltres? És a dir, com té la Fiscalia coneixement d'aquest testimoni i no n'ha fet res? Bé, nosaltres no hem parlat directament amb la Fiscalia. Nosaltres som periodistes i ens dediquem a fer documentals. No som ningú per anar a parlar amb la Fiscalia, però sí que hi ha tot un entorn relacionat amb el cas 4F, que s'ha posat en contacte amb la Fiscalia i ja fa més d'un any que la Fiscalia ha rebut aquesta informació i si no ha volgut reobrir el cas d'ofici, doncs ens sembla molt lamentable, ho hauria de fer immediatament. És a dir, que esteu en condicions d'afirmar que la Fiscalia té aquesta informació, no té, entenc, el fragment que vosaltres vau enregistrar, sinó que té informació de qui podria ser la identitat d'aquest testimoni? No sabem si coneix la identitat d'aquest testimoni, nosaltres tampoc la coneixem. Aquesta persona, quan es va posar en contacte amb nosaltres, tenia molta por, per raons òbvies, tenia por de ser acusat d'un delicte d'encobriment en un procés judicial. És una persona que, recordem-ho, va reaccionar quan es va assabentar de la mort de la Patrícia. Portàvem molts anys tenint aquesta informació i quan es va assabentar de la mort de la Patrícia els remordiments no va poder aguantar-ho més i es va posar en contacte amb advocats i amb periodistes, però tenia molta por i no va voler revelar la seva identitat. Nosaltres no la coneixem, per exemple. És a dir, a veure si ho entenem bé, teniu enregistrada una entrevista amb aquesta persona però no coneixeu la seva identitat? No sabeu qui és? Correcte. No sabem el seu nom. No sabeu el nom, no el vau preguntar, no el vau voler saber, ell va demanar anonimat i l'heu respectat fins al punt que ni vosaltres mateixos sabeu qui és. Exacte. Parlàvem abans que aquest cas, en fi, per bé o per mal, ha agafat el ressò que ha agafat en any electoral a l'Ajuntament de Barcelona. Això creieu que juga a favor de la vostra tesi, que acabeu d'alguna manera de repetir aquí, o aquesta utilització política tampoc us acaba de satisfer? O possible utilització política, Bueno, no nos gustaría que fuese un tema de campaña electoral, ¿no? Ni para quien lo pueda utilizar a favor ni para quien lo quiera utilizar en contra, ¿no? O sea, no hemos hecho esa película para atacar a ningún partido, simplemente hemos puesto sobre la mesa unos hechos, ¿no? En los que sí que es verdad que hay un partido que está directamente implicado, pero también es verdad que hay otro partido en el gobierno del Ayuntamiento de Barcelona que también debería dar explicaciones sobre estas jubilaciones irregulares de los guardias urbanos y habría una investigación interna bien hecha. També recordem, perdó, que qui ha decidit emetre la pel·lícula en aquest moment
va ser, el Canal 30 va ser TV3, és a dir, nosaltres fa més d'un any que estem perseguint TV3 perquè es pugui emetre aquesta pel·lícula, és a dir, que és una agenda que tampoc l'hem marcat nosaltres. Si s'ha emès en aquest moment, en tot cas no se'ns pot titllar a nosaltres de voler fer electoralisme amb la pel·lícula. No es titllava ningú, jo justament posava en evidència el moment, diguéssim, no que això fos ni responsabilitat ni intenció de ningú, i volia saber quina era en fi, la vostra opinió sobre com això podia acabar afectant aquest cas. A nosaltres ens sembla lamentable que es faci electoralisme amb les vides de les persones, o sigui, amb la Patrícia per descomptat i amb el policia que està tetraplègic. És molt lamentable que algú vulgui fer electoralisme amb aquest dolor. De totes formes, nosaltres tenim un objectiu únic, que és que es faci justícia. O sigui, que es faci justícia per al policia que ha acabat tetraplègic i que es faci justícia per la Patrícia i tota la gent que va estar anys a la presó sense haver fet res. Aleshores, si això, el context en el que estem, ha de servir perquè reobri el cas i les persones siguin exculpades i la persona que va acabar tetraplègica, aquest policia, finalment pugui tenir la sensació de que s'ha fet justícia, doncs serà benvingut, per descomptat. Ara comentàvem i recordàvem aquí a la taula que arran d'això l'Ajuntament ha dit que volia revisar tot el que es pogués revisar, com a mínim internament, sobre aquest cas. El síndic de Greuges també ha decidit actuar d'ofici. Quina confiança teniu vosaltres en aquestes línies de revisió que no són estrictament les judicials? Bueno, no sabemos aún, no sabemos en qué van a consistir estas investigaciones internas. Nos gustaría que hubiese transparencia, sobre todo, o sea, que se anunciase en qué líneas va a consistir esta investigación y, sobre todo, que se depuren responsabilidades, porque hasta ahora no sabemos nada de cómo funcionan estos mecanismos que permiten que unos policías que han sido condenados por torturas acaben jubilados con 34 y 38 años, por ejemplo, o, como dice el síndic de Greuges cada año en su informe de prevención de la tortura, pues arreglar el tema de que haya cámaras en las comisarías o que los detenidos tengan derecho a un abogado en primera instancia, etcétera, etcétera. Us plantegeu aquest fragment que vau retirar de la versió de la pel·lícula fer-lo públic en els pròxims dies? No ho hem descartat. Perdona, no ho heu descartat? No ho hem descartat. Ho estem valorant. Hem de pensar que aquí nosaltres no podem prendre decisions a la valenta. Aquí hi ha un tema judicial en joc, vull dir, hi ha advocats, hi ha familiars, hi ha moltes peces que fan que no puguem prendre decisions així a la valenta i dir, doncs sí, demà traurem aquest vídeo. No ho sabem, però tampoc ho descartem. I remetre'l a la Fiscalia? La Fiscalia ja té coneixement d'això, és a dir... Però té el vídeo? El vídeo no el té encara. Però si ens el demana, li donarem, està clar. Si us el demana, el donarem, d'acord. Chapo Ortega, Xavier Artigas, moltes gràcies per atendre'ns aquest matí des de la seu de la vostra productora, on entenc que continueu treballant, no? Tot i que no sé si tot aquest ressò us ha alterat una mica l'agenda. Jo volia afegir Jo volia afegir una coseta per acabar. És que abans s'ha estat parlant de... Potser no ho he entès bé, però s'ha estat parlant de xivarri mediàtic amb tota aquesta història. A mi em sembla molt lamentable que un exercici de transparència que l'únic que vol fer és denunciar tics que encara arrosseguem del franquisme. Vull dir, no és ni més ni menys això el que hem fet, és a dir, estem intentant sortir encara d'una dictadura feixista, denunciant aquestes coses i amb un exercici de transparència que haurien de fer tots els periodistes, vull dir, no només nosaltres, sinó tothom hauria d'estar denunciant aquestes coses. Ens sap molt greu que se'ns titlli de parcialitat, d'interès, d'electoralisme. Vull dir, estem aportant transparència en un sistema que teòricament és democràtic i en un estat de dret. Aleshores, em semblen molt lamentables aquestes valoracions que s'estan fent. Mira, com que les ha fet la Sara Moreno, que us ha estat escoltant, val la pena que ella aclareixi, si creu que ha d'aclarir. Com que estàvem enmig d'intentar arreglar aquell problema d'interferència, no sé si era aquesta la teva intenció o no, Sara. No,
tot cas. No, ni molt menys. Em sap molt greu, Xavi, bueno, Xavier, no et conec, però em dirigeixo a tu, que hagis entès això. Jo el que precisament deia era que com un cas de manual de silenci mediàtic durant tots aquests anys, en què havíeu estat intentant treure això o donar-li una visió pública, una dimensió pública que no tenia i que sabíeu que podia contribuir a tot el procés d'investigació i a denunciar aquestes injustícies que s'estaven repetint, com d'un dia per l'altre pràcticament es passa del silenci mediàtic a un ressò mediàtic, la qual cosa suposa un gran avenç per tot plegat, com a mínim perquè hi ha una pressió social amb el vostre treball documental que ho permet i ho aflora i per tant es denuncia i es dona coneixement d'això, que jo l'únic que apuntava és que no desitjaria per res del món que aquest ressò mediàtic que ara té es convertís en xivarri, precisament per tot això que estàvem parlant de que es fes oportunisme polític o que hi haguessin voluntats d'electorisme i per tant de capitalitzar tot aquest cas que durant molts anys hi ha hagut molta gent que ha mirat cap a l'altra banda sapiguent que existia, tant des dels mitjans de comunicació com des de la pròpia judicatura, com des de la policia, com des del món polític. Per tant, jo crec que ara ha quedat clar que en cap moment jo volia pretendre de dir això. Doncs queda aclarit. Xavier Artigas, Chapo Ortega, gràcies, com dèiem. Estarem també amatents a les novetats que hi pugui haver i en la roda de premsa va quedar clar que la intenció, sobretot dels condemnats i dels seus familiars, era insistir en aquesta reobertura del cas o com a mínim en aquesta revisió. En fi, veurem si això és possible i què és el que ho fa possible finalment. Gràcies i bon dia. Moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Tenim l'opinió i la versió d'alguna manera dels dos directors d'aquest documental sobre un tema que em temo que no tancarem ni avui, ni demà, ni demà passat, per la dimensió que està agafant tot plegat, no? Jo només voldria insistir en una cosa. D'això no hi entenc, però sí em sembla recordar que quan apareix una prova nova que és, diguem-ne, concloent, la revisió s'ha de fer. I, a més, voldria insinuar una cosa amb la línia del que ha dit abans la Sara. Cada societat és diferent. Les idees bàsiques són sempre les mateixes. Al final, què és just des del principi dels temps? El que cada societat en cada moment històric considera adequat o convenient. És a dir, que el sentit últim de justícia és la percepció social dominant, que es manifesta en un estat democràtic a través de les lleis i a través dels tribunals. Quan en una societat tan intercomunicada com aquesta hi ha la percepció social de que hi ha uns fets d'una gravetat infinita que han sigut possiblement mal jutjats, la necessitat de revisar allò s'ha d'acabar imposant absolutament, perquè si no el que pateix és tot el sistema. Llavors això lliga amb una cosa que tu deies. Si efectivament apareix una prova nova, jo no tinc cap dubte que això necessàriament tindrà que ser... Però és evident que la Fiscalia no considera aquest testimoni una prova nova, si és que és cert que la coneix. És que encara no s'ha posat sobre la taula. A veure, perdona, jo no sé si portarà cua o no. És a dir, crec que coincideix en certa manera, és que els principals interessats en esvair dubtes haurien de ser segurament les mateixes autoritats policials. Escolti, davant d'un dubte jo crec que no hi ha res millor que esvair-lo amb transparència i, per tant, no sé fins a quin punt això continuarà. Però insisteixo que parteix d'un documental de tesi. Els directors del documental acaben de dir, escolta, la meva tesi és que la policia continua en el franquisme. I per tant, jo això ho defenso. Més enllà del cas, diu, escolti, la meva tesi és aquesta. I no ho sé, jo interpreto, crec que a qui li interessaria, perquè efectivament hi ha dubtes, és a la pròpia policia esvair-los, sens dubte. I el sistema judicial diu que les condemnes, per què? Doncs perquè tenim un sistema que, com deia el Vicenç, té les seves lògiques i efectivament davant de dos testimonis dona una presumpció de veracitat a la policia. Si aquest policia està condemnat per un fals testimoni, a posteriori, això a mi em genera més dubtes sobre la reobertura del judici aquest fet que no que a priori es posés en qüestió el seu testimoni, perquè si no seria impossible que el sistema funcionés. Si a posteriori això succeeix, potser sí. Però, insisteixo, més enllà que un suposat testimoni que no s'identifica, que ells mateixos, els directors, consideren que té un valor, per entendre'ns, testimonial baix i que podria distorsionar fins i tot el valor periodístic del documental, crec que en aquest cas no podem parlar de realment l'aparició d'una nova prova, sí d'un nou indici. Estem una altra vegada en la sospita, i crec que, insisteixo, que a vegades la sospita és evident que la passivitat és una mala solució. El que hi ha d'haver és una actitud
proactiva de dir, escolti, no senyors, aquestes persones, aquesta situació, o el que sigui. Jo he parlat en termes condicionals, és a dir, si efectivament apareix una nova prova. Clar, és que el condicional és aquest. Imagineu una cosa, estem qüestionant un judici que té sentència i estem fent molts altres judicis sense ni proves ni sentència, que són els judicis vinculats a la narració de determinats fets, de tortures suposades, etc. I aquestes no les qüestionem. És el testimoni directe, no el qüestionem a la narració del documental, i en canvi sí aquell que suposadament ha passat per unes determinades garanties. Jo tot això ho deia, que això no ens arrossegui. Entre altres coses, però molt especialment en benefici del propi sistema. És a dir, jo crec que la justícia, en una societat tan, diguem-ne, partícip de les decisions col·lectives com és l'actual, no pot negar-se en una ocasió com aquesta si apareix una nova prova o una revisió. És ella mateixa la que pateix. Jo crec que l'èxit cívic de Ciutat Morta no es produeix en els termes que els directors proposen. És a dir, ara quan se'l sentia, ho entenc, però no ho comparteixo. Hem fet aquest documental que és de tesi, que és a favor de demostrar la innocència d'unes persones que han estat condemnades injustament. Per mi, com a espectador, emocionalment m'importa molt que siguin culpables o innocents, però el tema no és si són culpables o innocents. Hi ha un amic meu que deia, si tu vols fer una pel·lícula contra la pena de mort, no facis una pel·lícula on condemnen a mort a un innocent. Fes una pel·lícula on condemnen de mort a un culpable. Perquè si no estàs fent una pel·lícula contra la pena de mort, estàs fent una pel·lícula contra la injustícia. Si estàs contra la pena de mort, dius, no, ni que sigui culpable. I jo quan veig Ciutat Morta dic, escolta, això és una pel·lícula contra la persistència de la tortura i dels falsos testimonis. Que siguin innocents o culpables, en això és secundari, en altres coses és bàsic, i en la seva vida és bàsic. Però no es pot torturar ni els culpables. És dir, no, com són culpables, no, el tema fonamental és que no es pot torturar. I, per tant, jo crec que l'èxit de Ciutat Morta no és només que es reobri un procés concret, és que hi hagi una consciència social que hi ha uns aspectes que no són possibles. Perdó, disculpa. No, és que en aquesta línia això és el que diu la mare de Rodrigo Lanza, no? Gairebé quan estem parlant tota l'estona d'un documental de tesi, però deixa'm dir que, com expliquen els mateixos directors, ells demanen a l'altra part, a la policia, que si vol intervenir en el documental i són ells els que no volen fer declaracions i defensar la seva versió a la pel·lícula. Sí. Sí, no, i ells ho defensen com a gènere. És una tesi, però que falten testimonis perquè els testimonis que falten no hi han volgut participar. Però, a part d'això, jo crec que les paraules són de Rodrigo Lanza, precisament, que diu que per ells això que està passant aquests dies ja és una victòria moral. Perquè el que diu la mare de Rodrigo Lanza, precisament a l'entrevista a Catalunya Ràdio, quan ella assegura que té idea de qui és la persona que hauria llançat aquest test, en qualsevol cas ella deixa clar que el que busca no és trobar un altre culpable per reobrir aquest procés, la prova important, sinó que al final el que volen és que es rescabali totes les injustícies que s'han comès en aquests 5 nois. De fet, no es tracta tant de dir aquí el que està en joc és que la justícia ha estat o ha condemnat els acusats, que també, sinó sobretot totes les irregularitats que hi ha hagut en el procés. I per això estic d'acord amb tu, que en el fons, sobretot, és que el que cal no només és obrir el cas o no per trobar un altre culpable, el que cal és una investigació interna perquè hi ha hagut moltes altres irregularitats en tot el cas. Per tant, donem per fet que existeixen tortures i que és una pràctica habitual? No, això no ho hem dit, però si n'hi ha hagut s'ha de demostrar. És a dir, però si n'hi ha hagut, és a dir, el que hi ha és un indici, no en tot cas una prova. Bueno, hi ha indicis i hi ha testimonis, vull dir, aquests nois se'ls condemna precisament només per un testimoni, pels testimonis policials. I són suficients per condemnar-los. Doncs el seu testimoni també hauria de ser suficient per obrir una investigació. Doncs, en principi, insisteixo, el testimoni... Això ens ho podem carregar. Al final podem fer un debat i dir, escolta, no, sap què? El testimoni d'un policia i d'una persona que no és policia val el mateix. I, per tant, vostè va pel carrer i li diu, escolta, jo poso una multa. Per què? Doncs perquè ha fet això. Ah, qui ho ha vist? Vostè? Doncs no, perquè no té presumpció de veracitat. I, per tant, per entendre'ns, podem decidir que aquesta és la manera d'actuar. Però hem decidit que si ho fem d'aquesta manera no ens regulem correctament i dir, no, en principi, i per això també hem de ser més durs quan hi ha un abús de la posició de violència com a alguna cosa reservada al fet policial o d'altres situacions de privilegi, i també ho deia Vicenç, de l'administració, de qualsevol dels nostres representants. Hem de ser especialment durs i especialment curosos. Però si eliminem això, jo crec que no hi haurà manera de gestionar-ho. Però, Rafael, la policia hauria de ser la primera interessada. Ho he dit. Efectivament, completament d'acord. Però, en tot cas, no donem per fet tampoc allò que sí que no ha estat demostrat.
Que aquest és el perill. Només voldria reiterar una cosa i afegir-ne una altra. Jo l'únic que dic és que en una situació en què sembla racionalment que pot haver-hi hagut un error, que és bo que sigui la mateixa justícia la que revisi, poder per dir que no s'ha equivocat i que tot està perfecte. Jo crec que negar-se amb el dogma de la intangibilitat d'un pronunciament judicial és una forma de mística com una altra qualsevol. Es podrien posar aquí sobre la taula casos en el nostre país d'errors judicials, etc. Però voldria dir una cosa, escolta'm, no ens entestem tant amb l'aspecte judicial. Jo crec que aquesta situació també ens ha de posar sobre al davant una altra cosa. I jo aquesta notícia la vaig viure al costat d'un antic director d'un diari barceloní. I ell em deia que una de les coses que amb ell més el frapaven és que quan es van produir els fets, i siguent ell director, doncs no va percebre per part del món periodístic cap vibració especial. És a dir... La seqüència dels fets té molts anys. Una cosa són els fets, l'altra el judici... El que voldria afegir és que intento dir-ho amb prudència i de manera moderada. És que quan es produeix una situació d'aquest tipus, ni es pot donar la culpa a la Guàrdia Urbana exclusivament, ni es pot donar la culpa als jutges exclusivament, sinó que hi ha un entramat social de silenci i d'omertà que possibilita. Llavors, tal vegada, més enllà de la necessitat d'una revisió judicial, etc., això exigeix un cert examen de consciència a tots els que participen o participem socialment, que a vegades tampoc, diguem-ne, amb la nostra espontània valoració dels fets, ajudem a que aflori la veritat. Ho he dit d'una manera molt complicada, perdoneu-me. I seguint una mica en aquesta línia, penso, i ho reclamaven els propis directors del documental, que l'últim que s'ha de fer ara és desviar l'atenció amb altres temes, no? Entrar en el debat més en termes jurídics o de l'evidència empírica o de les proves o dels testimonis. A veure, tortures sabem que n'hi ha. Això hi ha hagut altres casos, precisament els propis policies que estan actualment condemnats a la presó és per tortura, és a dir, tampoc és cap sorpresa. El que li interessaria a la propi cos policial és això, fer una autocrítica, una revisió, una investigació interna. Per tant, jo crec que el que no s'ha de fer ara és desviar l'atenció en altres temes que estan al voltant d'aquest 4F, sinó, sobretot, i apuntant al que deia el Juanjo, fer una reflexió social i com a societat. I sigui un èxit cívic o sigui un èxit social, o sigui, el que és important aquí és que això ha pres una dimensió pública i que ara ja ningú pot mirar cap a un altre cantó. I, per tant, això sobre la taula cal que passin coses. Digues, Vicenç. Dues. Una, explicant-me a mi mateix una mica millor que abans, si puc, si ara em surt bé. No, ells diuen que és un documental i de tesi. Documental vol dir una narració. La narració té, respecte, per exemple, a la lògica judicial, té una virtut humana, que és la presència de les emocions. Si tu li demanes a algú que no ha vist el documental que te l'expliqui, hi ha un fet que sempre surt quan te l'expliquen. Diu, va haver-hi tot això i una noia es va acabar suïcidant. I el testimoni que va reaparèixer i que no hi era és quan es produeix el suïcidi. Vull dir que aquests elements emocionals, que segurament en la lògica judicial no són rellevants, en l'impacte emocional no són molt grans. Jo crec que la tesi que és documental i de tesi, i que la tesi de veritat, la rellevant, la socialment més rellevant, la tesi humanament molt rellevant, no és han condemnat uns innocents, sinó s'han fet servir mètodes inadmissibles. I, per tant, a la que s'ha de donar la resposta social més gran és, crec jo, a la tesi més central. L'altre és importantíssim i, sobretot, pels que ho han viscut molt. Que és el que reclamaven els propis directors, és a dir, aquí hi ha hagut, no s'ha respectat la presumpció d'innocència, hi ha hagut vulneració dels drets humans, no? Això i són moments frapants, també, del propi documental, no? Quan expliquen el minut aquell, no? Per exemple, què és un minut per tu? És a dir, el que és evident és que hem tingut accés a un relat, que com que no érem al judici, doncs no hi vam tenir accés a un relat que entra en contradicció absolutament amb la sentència. Aquests dies val la pena revisar-se la sentència de l'audiència en el seu moment, no? I esclar, totes les denúncies per maltractaments i tortures que fan els condemnats i que expliquen en aquests primers 10 o 15 minuts del documental entren en absoluta contradicció amb el que es diu, i el motiu d'arxivament d'aquelles denúncies és que no consten els autors d'aquests maltractaments. Esclar, aquests nois en aquest documental expliquen un viatge infernal
per la comissaria de la Guàrdia Urbana fins a l'Hospital del Mar, a la comissaria dels Mossos i al jutjat d'instrucció. És a dir, que és evident que jo no sé si això és una prova nova o no, que és un element de dubte. Això em sembla que és el que veiem segurament tots i per això d'alguna manera, en fi, jo deia que era un tema que continuaria viu, per aquest element de dubte veurem fins a quin punt es pot escatir o no es pot escatir i si hi ha intenció, voluntat, ganes, possibilitat legal de revisar-ho, no sé si de reobrir-ho, però de revisar-ho, no? En fi, nosaltres demà, cap a les 9, tindrem l'oportunitat d'entrevistar a Evelio Vázquez, ell és intendent en cap de la Guàrdia Urbana, al qual, òbviament, ens agrada fer-li totes les preguntes que hi ha sobre aquest cas, que no són poques. Per cert, avui té prevista una roda de premsa el qui era cap d'informació de la Guàrdia Urbana en aquell moment, que és Víctor Givanell, que ara mateix és cap de la policia local de Gavà, que és qui va posar d'alguna manera una denúncia per no sortir en aquest documental, perquè creia, el jutge va considerar que podria atemptar contra el seu honor, i són els famosos 5 minuts que no es van veure en el documental emès el dissabte per Canal 33, però, en fi, que ha tingut milers de descàrregues a la xarxa. Per tant, també haurem d'estar atents a què explica avui el Víctor Givanell, actualment cap de la policia local de Gavà.